El que sí que creiem és que hem d'anar normalitzant la situació i esperar, veure què passa a la primavera, veure què passa a l'estiu, veure què passa a la propera tardor. Coronavirus són virus estacionals. Aquest també s'ha demostrat que és un virus, no parlo ara de la pandèmia, sinó en si mateix, és un virus que es quedarà afectat per l'estacionalitat, per tant, pel fet de que la tardor és molt probable que torni a haver-hi un repunt de casos, però hem de veure si són casos de quina variant, si és una variant similar a la que tenim, etc. Estem fent un canvi de corba, però hem d'esperar unes setmanes també per veure si aquest canvi, aquest increment es consolida, si es consolida en forma d'una onada. El que és una mica, no dic sorprenent, però sí, un pèl sorprenent, és el moment en què arriba. No és que no penséssim que pogués arribar, però sí que durant aquests 2 anys de pandèmia l'ecologia viral ha anat canviant molt. Tenim una línia de 160 milions en el pressupost de l'any 22 per tota Catalunya, destinat precisament a el que és la recuperació diagnòstica i de tractament. Des d'aquest punt de vista, hem de tenir present el fet de que la Covid, i això ho hem anat explicant, doncs ha fet en molts moments que hi hagi retards diagnòstics que hem anat recuperant, certament hem anat recuperant, però tot i així haurem de fer un esforç clarament important aquest any 22. I per això també, sempre quan diem doncs, la necessitat de fons extraordinaris, és precisament per totes aquestes seqüeles que tenim, no només per la pròpia Covid en si mateix, sinó per les seqüeles que ens deixa la Covid. Nosaltres invertim un 1,7% del nostre pressupost, només un 1,7% en inversions. I això des de fa 14 anys. 14 anys seguits, un darrere l'altre. Quan fins i tot hem començat a treure el cap perquè les condicions i l'economia millorava, seguíem invertint un 1,7%. I es diu, els manuals diuen que un sistema sanitari necessita invertir entre un 4,5 i un 5%. Compteu només els milions que això suposa any rere any. Any rere any. I això és algo que no podem seguir d'aquesta manera, perquè és que si no, difícilment podrem tirar endavant com a sistema sanitari. Tenim uns professionals excel·lents, però que necessiten treballar en unes condicions també, jo ja no dic excel·lents, dic senzillament en unes bones condicions.